Sí, mama? Avui sí. Avui és el teu aniversari. El d'avui no me l'oblido mai i l'altre tampoc, A partir d'ara, 14 de setembre i 21 d'octubre. Mira que ets pesada. És que em fa il·lusió. Vale, com vulguis. Et veig content? Ho estic. M'agrada. No vols saber per què? No, perquè són coses privades. Sí, són coses privades. Esclar que ho vull saber. Ja no sóc verge. Què has dit? Vine aquí, explica-m'ho! Sí, home, tu t'ho explicaré. Alan, a veure si te'n recordes d'això. No, ni de conya. Va, porfa. Va, Alan, fes-ho per Que mi, no, que t'he dit que Alan. no. Can you feel it? Now it's coming back. We can steal it. If we bridge this gap, I can see you through the curtains of the waterfall. Va, Alan, Que porfa. no.